Hola, bon dia. Ara estem a l'Institut Revisens i us farem una visita virtual. Per a poder entrar a l'Institut Revisens ens tenen que prendre la temperatura i això és el que ens farem ara. Aquí hi ha un cartell amb les normes que s'han de complir abans d'entrar al centre. Aquí és el pati on... Aquest és el pati i allà avui els alumnes de segon de l'ESO fan una plantació d'arbres. A veure, nosaltres portem uns identificadors per a saber de quin curs i de quina classe som. Cada curs té un color de cinta diferent i de cartellet diferent. I així, a l'hora del pati, cadascú té una zona de pati. I amb aquests identificadors saben de quina zona del pati pertanys. Aquí, al pati, hi ha unes línies que estan separades per cursos i per classes. Aquesta és la cafeteria on molts alumnes venen a esmorzar. Aquí està secretaria, on estan les coses més importants, on venen a recollir els alumnes, on deixen els papers importants. Per aquí és on entren... Per aquí és on entren els alumnes de tercer i quart. Aquesta és la porta principal i aquí no es pren la temperatura perquè hi ha uns sensors a les portes que la prenen. I llavors els envien la informació als de consergeria i saben si tens febre o no. Aquest és el passadís principal, però ara està tapat per uns cartells de la dona i la ciència, que és el que estem treballant tots els cursos. Aquí tenim un munt de cartells també sobre lo de la dona i la ciència i aquí, si et poses aquí, pots llegir i diverses coses. Aquesta és una exposició que han fet els alumnes de segon de l'ESO sobre l'edat mitjana. Ara pujarem per les escales per a pujar les classes d'ESO. Aquesta és la porta per la que entren els alumnes de primer de l'ESO per anar al pati. I si us hi fixeu, des d'allà, allà hi ha la seu vella i des del pati la podrem veure. Ara us ensenyarem una classe, la nostra classe. Aquesta és la nostra classe. Hola. Al centre està prohibit utilitzar el mòbil, però jo ara porto això per la gravació. Aquí estan les aules de tot primer, tot segon, tercer i quart. Aquí vam fer un mural
amb paper reciclat. Que ho van fer a Steam. Aquí hi ha la sala de guàrdies on hi ha professors i quan algun alumne doncs, o no es troba bé O no té professors, el venim a buscar aquí. Exacte. Aquí Hi ha... lavabo. I cap aquí, si pugem aquest passadís d'aquí, trobem la biblioteca. I si baixem aquest passadís d'aquí, trobem l'aula de música. Per aquí baix hi ha el laboratori de ciències i més aules. Ara us ensenyarem altres aules i més laboratoris. Aquí hi ha una aula d'informàtica. Ara us ensenyarem el laboratori de física, però farem un canvi de càmera perquè us ensenyarem un taller de Matemàtica. Adéu. Adeu. Soc el mag Gin i aquests són els meus ajudants, el senyor Chapi Chapi i el senyor Chipi Chipi. Jo vinc... Deixa'm que et presente. Potser els nens de sisè de les escoles, perquè fem aquest taller, no saben qui és el mag Gin, però no és un mag qualsevol. És un mag que ha vingut del Japó, oi que sí, senyor Chipi Chipi? O mag Gin? Mag Gin. Mag Gin, que no se'ns ofengui. Vale? I per què ha vingut? He vingut per fer-vos una cacera del tresor. Una cacera del tresor. I què és aquesta? Tots vosaltres, ara, segur nens i nenes de sisè de les escoles adscrites a Torrevicenç, que teniu aquesta cacera del tresor que està presentada per dos personatges, el Quim i la Mica. Us presenten la cacera que ha preparat el mag Gin, amb el Chipi Chipi i el Chapi Chapi, que per cert mai sé qui és qui, ja no el presentarà ara. En aquesta cacera hi ha 5 enigmes i un gran repte. I ara ells us faran un taster, us faran un enigma i un repte. I després vosaltres, amb les vostres tutores i tutors, l'acabareu de fer. I si l'acaben de fer, mag Gin, què tindran? Què els hi donarem? Què els hi farà arribar a vostè? Els hi farem arribar el diploma conforme han fet els enigmes correctament, perquè si no els fan bé, no. Escolti, senyor mag Gin, i si no els fan tots, què farem? O els han de fer tots? Els han de fer tots. Els han de fer tots. És que és una mica exigent, el mag Gin, que no el senti, però és una mica exigent. Doncs nens i nenes, ja ho sabeu. És que jo estic segura que us en sortireu, perquè tots vosaltres porteu dins un petit geni, que molts heu descobert, però molts encara esteu per descobrir-lo. Però que fareu amb molt d'èxit aquesta cacera, i quan hagueu fet aquesta cacera us farem arribar a les escoles el diploma signat pel senyor mag Gin. Què? Amb ganes de que comencem amb el primer enigma d'avui? Sí? Sí. Doncs vinga, mag Gin,
Presenta'ns primer els seus ajudants. Vale. Primer de tot, ell és el senyor Chapi Chapi i ell és el Chipi Chipi. Un motiu pel qual ell té una vareta i el Chipi Chipi no, és perquè ell porta més temps ajudant-me i el Chipi Chipi encara no se l'ha guanyat la vareta. Bueno, Escolti, però no són iguals les varetes. Com és que no són no, iguals? no són iguals perquè aquesta és més una vareta no del tot de mag, sinó per més de fer d'ajudant. Jo pues tinc la de mag. Començarem fent el primer truc, que és la torre de daus. El primer, nois i noies, el primer enigma de la cacera. Aquest d'aquí. Poseu-vos tots al primer enigma. Vale? La torre de daus. Què ens diu? Que hem de construir una torre de 5 daus i saber quan sumen totes les bases superior i inferior de cada dau, excepte l'última. Doncs Sí. vinga, som-hi. Senyor Chipi Chipi, faci una torre de 5 daus. Llavors, vostè digui'm el que sumen les cares ocultes d'aquesta torre. Jo crec que suma 29. No necessita la vareta i concentrar-se per fer això? Necessita concentrar-se, si no pot dir-ho malament. Doncs vinga, som-hi. A veure, concentri's i amb la vareta. Apunta. 29. Què de posar aquest número? 29. 29. Ja ha quedat que era la suma de totes les cares excepte l'última. Sí, 29. Ara ho haurem de 29. comprovar, senyor Margingin, no? anem a comprovar. Llavors, 1 més 5, 6, més 2, 8, més 4, 12, més 3, 15, més 5, 20, més 2, 22, Més 5. més 5, 27, Atenció, parem. Quan havia dit vostè? 29. Ara els hi podria preguntar als nois i noies. Els deixem que participin, senyor Margingin? Sí. Quan havia dit 29 i estem a 27. A 27. Quin número hauria d'haver a la cara, a la base inferior? 2. Ho hauran fet bé el mag i els seus ajudants? Xa-xan, xa-xan! Fantàstic! Molt bé, Chipi Chipi i Margingin. Escolteu, i si fan una torre més alta? Qui de vosaltres li vol dir el nombre de daus que tingui la torre, aquesta noia? 7. Més alta que ells poden. 11. Ui, potser serà 11. difícil que no caigui això, no? 11, a veure. És que aquí és més difícil que s'aguanti, potser? Fem de 8. De 9. Ah. Pues, Potser és més difícil que s'aguanti que no esbrinar quan sumen les seues cares ocultes, no? sí. Han dit 9, no? Vinga, ràpid. Sí, és molt irritant. Què ha dit? No res, Margingin, no res. D'acord. A veure, N'hi ha 9. no, on dia? I ara si ho intenta fer el xipi-xipi? Jo crec que n'hi haurà... Concentris. 68. Carai, que ràpid van els seus ajudants. Estan molt entrenats o us És ho ha que- explicat molt bé? Bueno, els he entrenat durant molts anys i sort de la vareta perquè si no... Oh, però ell no en té de vareta, eh? No, sort de la meva, perquè si no... Vale. 68. Anem a comprovar. Bueno, escolti, però no tenen cap propietat, els daus? I si agaféssim un dau? Agafem un dau.
Els daus tenen una propietat. Mireu, tapem, Agafem dues cares oposades, agafem dos cares oposades. amb dos dits. I dues cares oposades més amb dos dits. Sí? Vale? Què més hem de fer, senyor Gingin? Ai, Mac. Què més hem de fer? Llavors, hem de sumar les dues cares que estan al descobert, les dues cares oposades. Traiem I dos dits. traiem dos dits per poder sumar millor. 1 i 6. 7. A mi em sumen 7. Quan et sumen? A mi també 7. 4 i 3 també em sumen 7. 7. Ostres, a tots ens sumen 7. Podríem formular una hipòtesi. La hipòtesi és que cada dau, les cares oposades de cada dau és 7. A veure, i si mirem Sempre. aquestes que ara tenim? Podem comprovar-ho? Sí. A veure, aquestes. 4 i 3, 7. Sempre. Les cares oposades sempre sumaran 7. Per tant, l'únic que s'ha de fer és multiplicar, en aquest cas hi ha 9 daus, doncs multiplicar 7 per 9, que donaria 63, i restar la cara que es veu, que donarà 58. 63, vale? Menys. Menys 5. 58. Per tant, el seu ajudant també ho hauria encertat. I fixeu-vos que és màgia o matemàtiques? Matemàtiques. Interessant o no? I amb aquesta propietat que tenen els daus, segur, senyor Magginsin, que es poden fer molts jocs. Que sí? Sí. Què us ha semblat, nois i noies? I els nois i noies de sisè, què els ha semblat? Els ha agradat l'activitat? Anem ara, saltem ara al gran repte? El gran repte. Sí? Recull. Què pares, Andreu? Anem al gran repte. Doncs bé, ens situem a la cacera, a la gran pregunta. Vale? La gran pregunta és una mica més difícil que els enigmes. Hi ha 3 capses. 3 capses. Damunt de cadascuna d'aquestes capses hi ha una instrucció, una afirmació. Però Sí. resulta que... Un momentet, sí. Ho girem perquè es pugui veure a la càmera. Vale? Aquestes instruccions. I en una de les capses, el que és més important és que s'amaga un tresor. I hem de descobrir on s'amaga el tresor. I per això ens diuen que d'aquestes 3 afirmacions, 2 són falses i només una és Certa. certa. Doncs bé, anem a veure si el Mag Gingin i els seus 2 ajudants se'n surten. Vinga, com vulgueu. Primer de tot anem a fer-ho si totes fossin certes. Comencem. Aquí ens diu que el tresor és aquí, per tant posi un dit. El tresor no és aquí, per tant deixem de res. I el tresor no és a la primera caixa. Això vol dir que has de treure el dit d'aquí i posar el dit aquí. Com són aquestes 2, senyor Mag Gingin? Aquestes, les dues no poden ser certes perquè a la vegada, mai. Perquè si aquesta és certa i aquesta també, no... Són contradictòries. Vale? Per tant, com molt bé dit el senyor Mag Gingin, no poden ser les 2 certes alhora. Per tant, anem a veure, suposem que és certa de les 3. Suposem que és certa, ara suposem que aquesta és la certa. I aquestes 2 són les falses. Per tant, posi el dit aquí si aquesta és la certa. Si aquesta certa i aquestes falses, si el tresor no és aquí, és fals, vol dir que també serà aquí. Per tant, és contradictori, no pot ser en 2 llocs el tresor. Per tant, fem-ho diferent. Tregui el dit. Aquesta no pot ser, tampoc. Anem a una altra. Llavors, ara anem a fer que aquesta és la certa. Doncs, llavors, aquestes voldrien dir que són falses. Per tant, el tresor és aquí, no està aquí realment. I com que el tresor no és aquí, és fals, el tresor estaria aquí. Per tant, posi un dit. Llavors,
creieu que el tresor estarà aquí? Sí. Doncs anem a veure. No, que per algo sóc el mag. Xatxan, xatxan! A veure què passa, nois, noies, de sisè i de primer d'ESO. Ostres, aquell mag! Ja, el tresor. I què és el tresor? A veure, ensenyalem a Gingin. Una mascareta d'Elies Torrebisens, com porten ells. Que xula! El tresor. Doncs bé, nois i noies de sisè, han fet un enigma, han fet el gran repte i ara per vosaltres us queden 4 enigmes, que són facilets, que sí? A més, aquests nois i noies han quedat que tots a dins tenen, igual que vosaltres, si heu descobert a Torrebisens, un petit geni que porten dins, que estan a punt de descobrir. Sí. I quan el descobreixen, es posaran en contacte amb nosaltres perquè els hi fem arribar el diploma que són uns genis. Sí. Doncs, nois i noies, nens i nenes, nois i noies de primer d'ESO, nens i nenes de sisè de primària, esperem que descobriu aviat el petit geni que porteu dins, us fem arribar a la cacera i ens veiem a Torrebisens. Moltes gràcies.